Bona nit. Bé, un ple propi del que s'anomena la Cuesta d'Enero, ràpid, lleugeret, perquè portava dos punts. Un era una ratificació del conveni que tenim firmat amb la Diputació, l'anomenat conveni Corner, per la presència del municipi de Roda de Barà a diverses fires. Evidentment, com a municipi, independentment, no podem participar en tot un seguit de fires que hi ha fins i tot aquesta darrera de Fitur és a nivell internacional, doncs a través d'aquest instrument doncs es possibilita la presència de l'Ajuntament en aquests events, no? En aquestes exposicions, fires o congressos. Les nostres prioritats a l'hora d'estar allà doncs és una mica fer-nos veure, però no és el principal objectiu. El principal objectiu doncs és establir ponts i llaços amb diferents operadors turístics, doncs perquè tinguin present el municipi, la comarca, els recursos i en definitiva la nostra zona. Hi ha hagut una mica de debat al respecte, hi ha qui pensa doncs que no era l'instrument oportú, ha sigut un només dels partits de l'oposició, que casualment és el partit de l'oposició que té, que forma govern a la Diputació i que és el que ens presenta aquest tipus de convenis, però així ha estat. Hi ha hagut una mica, doncs, una mica de debat al respecte, però s'ha tret endavant amb un suport molt ampli de tots, excepte d'aquest grup. L'altre punt era un projecte que ja teníem al calaix l'equip de govern, en aquest cas Iniciativa per Catalunya ha portat una moció perquè es modifiqués o es fessin actuacions aquí a la plaça, al carrer Joan Carles I, el que és l'accés al col·legi. Nosaltres tenim, insisteixo, al calaix un projecte una mica més ampli, no només anar al carrer Joan Carles I, sinó als accessos a tots els centres educatius, mirar de fer actuacions urbanístiques doncs, en aquesta línia que venim doncs, de fa temps intervenint, doncs, una mica donant-li prioritat al peatre, fent que els carrers no siguin tant dels vehicles a motors, sinó doncs, donar-li aquesta vida al municipi per la gent que l'ha de transitar. En aquest sentit, una de les prioritats doncs, són la canalla que ha d'anar al col·legi, com hi van, bicicletes, patinets, també hi ha caos de circulatoris, fer un estudi i actuar sobre el mateix. També hi ha hagut una mica de debat, però finalment s'ha tret endavant doncs, per unanimitat. Ja et dic, és un tema una mica filosòfic i veiem doncs, amb satisfacció que anem tots en la mateixa direcció. Per altra banda, no tindria molt sentit oposar-se doncs, amb aquest tipus d'actuacions doncs, que van en benefici de la mobilitat dels més menuts, en aquest cas, no? de llocs d'accessos a llocs especials. No hi ha hagut res més, ja t'ho dic, un pleno de Cuesta d'Enero. Satisfets.